relativa a la necesidad de la concesión de créditos extraordinarios y o suplementos de créditos para dotar presupuestariamente de créditos con los que atender determinados gastos, así como de cuanta documentación se ha precisado y del informe preceptivo emitido por la intervención. Y esta comisión, entendiendo que se trata de dotar créditos en determinadas partidas presupuestarias para la realización de gastos específicos y determinados que no permiten su demora y además se encuentran suficientemente financiados con los, con los recursos que se especifican en dicha memoria, acuerda proponer su aprobación al pleno de la corporación. El presidente de la comisión, Emilio Muñoz Jordán, el 26 de septiembre de 2013. Bé, com ja es va informar en la comissió, el que se fa és incorporar al pressupost les quantitats que conforme explica la resolució i conforme estan en els fulles que es van repartir als representants de cada grup municipal, està per una banda la concessió de l'EZOIN com a subvenció a l'ocupació, la incorporació dels diners de les entrades de l'Imagina, la incorporació de la subvenció de l'Ombriat LED, la incorporació de la subvenció per a medi ambient, de l'edificació, després els altres 2.000 euros també de subvenció de la Diputació i després el que s'ha fet és una modificació en la que plantejant la gent que la despesa de del POU, de l'electricitat del POU, és menor a la que estava seguint per l'acord que aquest Ajuntament ha anat realitzant, el que se fa és plasmar aquests diners en altra consignació. A banda d'això, està també la consignació per al Plan d'Empleo Conjunto, per la part proporcional que correspon a l'Ajuntament i les altres dues parts que corresponen a la Diputació i a la Generalitat, per tal de començar aquest plantejament. I l'amortització, que me l'havia votat, disculpeu, l'amortització del préstec a partir d'aixòs diners conforme al país. Punt número 6. Delegació de les funcions de recaptació executiva dels arbitris municipals e ingressos del dret públic en la Diputació de València. De dret públic en la Diputació de València. Passa a llegir el dictamen. Dictamen d'ampliació de les funcions delegades de la Diputació en matèria tributària a la part executiva. Comisión Especial de Cuentas del 26 de septiembre. Se ha procedido a la valoración del servicio que puede prestar la Diputación en materia tributaria con respecto a la parte de la Ejecutiva, habida cuenta de que la voluntaria la efectuó el Ayuntamiento con personal propio, a excepción del IBI e IAE que realiza la propia Diputación por delegación firmada en octubre de 2003. Y esta comisión, entendiendo que se trata de mejorar y modernizar el actual sistema de recaudación para facilitar a los contribuyentes el cumplimiento de sus obligaciones tributarias, destacando entre las peculiaridades que el nuevo servicio aporta una simplificación de los trámites, así como una mayor capacidad de aumentar los ingresos tributarios sin incrementar la presión fiscal sobre los ciudadanos. Acuerda proponer su aprobación al pleno de la corporación, la ampliación de las funciones delegadas a la Diputación en materia tributaria, a la recaudación de ejecutiva del impuesto de vehículos de tracción mecánica, vados, tasa de basura, suministro de agua y demás ingresos de derecho público. A fondo de la Figuera, el 26 de septiembre de 2013, presidente de la Comisión, Emilio Muñoz Jordán. I conforme s'ha explicat, el que es tracta és de passar la part executiva d'aquestes funcions de recaptació a la Diputació de València per la dificultat que l'Ajuntament i els recursos que consta, que compta, pot realitzar per tal de millorar aquest servei. Bueno, nosaltres també
més van votar a favor de la comissió, però bueno, xerrant amb els membres del grup, pues així la pregunta de què passa en el que seria un exemple de 2012 en darrere. Si això també li pot passar a Diputació, i es veu si això si se pot fer, i es veu. Va contestar en la comissió. De sobre, va comentar que tot el que no prescriu, que són els 4 anys com marca la llei, que passa a Diputació. Era un requisit que te fica a Diputació és que, per exemple, el 2009, depenent de com estiguin els deutes, segurament no, perquè només queda un any perquè prescriva. Tot el de Messi, el que marca la llei, a partir del 2010, 2012, 2011, 2010. D'acord? Per exemple, el tema de l'IBI no ens passa això, perquè ells encara, des de sempre, tenen executiva de 2 mesos. Però crec que sí que es pot continuar. Si es va comentar, no. Alguna pregunta més? Voy a favor, per favor. Al·legacions del tractat de modificats de modificar el número del número 1 del projecte de construcció autovia Cieza, la Font de la Figuera, tramo A31-A33, la Font de la Figuera. Les al·legacions, aunque estem ja pràcticament en fetges, però encara no han eixit anunciat en la premsa ni res, encara ha quedat molt de temps. Bueno, tinc molt de temps, però ho ha dit, però el temps passa més ràpid. I anem a deixar-ho sobre la taula a fi que tècnicament puguem millorar-se les al·legacions que es puguen fer. I això és la idea que nosaltres aportem. Jo crec que tu estaràs... Home, me refereixo a tu perquè estàs... Ho vas proposar també i crec que és interessant. Perquè ens ha informat... El que és interessant és que... És perjudicat. De moment encara no hi ha renunciat. Entonces encara n'hi ha un temps per poder-ho millorar els assumptes.
Nosaltres no podem saber les al·legacions que n'hi ha, nosaltres sabem la d'Helios, la de Mauro i la que anem a fer l'Ajuntament. No podem saber quantes al·legacions, fins que no s'obriguen allà en el Ministeri. Nosaltres hem de donar suport als dos industrials. I si n'hi ha alguna d'un altre particular, però de moment que jo sàpiga no s'ha presentat ningú. De moment. Sí que han vingut a veure les planos, però... o no s'aclareixen, o no ho no, volen fer. Això no conforme està l'assumpte. No, però a mi és el que ha que queda al punt damunt de la taula i es debatrà un procedimentari quan estiguin els informes i la documentació futura. Igual, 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 ig
tenían ya son tres y no tenían dos. ¿Cómo? Dos pasajeros, ¿no? Escolar 2013-2014 ve marcat per un escenari de fortes retallades i disminució de la qualitat de l'ensenyament.